Sabies que el diafragma, aquest múscul que tenim aquí dintre en forma de cúpula, té dos moviments superimportants? El primer, i que més sovint coneixem, és el que fa que baixa la cúpula i fa que inspirem i inflem la panxa, i quan torna la cúpula al seu lloc, la panxa es desinfla. El segon mecanisme és el que fa que les costelles d'aquí baix s'enxamplin i quan relaxem tornen a baixar. Quan estem dretes o caminant o fent esforços, la panxa no pot inflar-se molt perquè tenim els abdominals que ens fan força per estabilitzar-nos i ajudar-nos a fer força. Per tant, quan estem dretes o caminant o fent esforços, el que hem de prioritzar és més aviat aquest moviment lateral, que sovint, quan tenim malalties respiratòries cròniques, està més aviat bloquejat cap a la inspiració. Si tens dificultats per sentir aquests desmoviments i respires molt per aquí dalt, és una senyal inequívoca que has de posar la fisioteràpia respiratòria a la teva vida. Salut, inspira't!